sí perquè anem a fer una xerrada informativa a la col·laboració de company Vicent de la plataforma d'aturats de Montcà i Horta. Més o menys ens va explicar a desenvolupar com treballen, les accions que prenen, com interactuen, i a veure si en la xerrada que nos fa podem treure alguna de profit i podem fer alguna cosa similar també. A continuació es passa el company Vicent i a tot avant. Bona nit a tots i totes. El primer, donar-les gràcies als companys de Meliana, de Podemos, per l'oportunitat de poder parlar, perquè sempre és important transmetre les experiències que tenim, que això ens fa més fort. Jo també demano disculpes perquè no estic molt donat a parlar, és una conversa que una xerrada, se podria dir. Aleshores, en qualsevol moment em podeu preguntar i seria el més bonic seria el debat que se pugui sorgir després de lo que puguem parlar. Jo començaria explicant un poc el naixement de la plataforma d'aturats i aturades de Montcada de l'Horta, que en plena crisi, en el 2010, hi havia una explosió en Montcada, estem parlant d'una població de 22.000 habitants, en una taxa d'atur que ara rondarà un 25% de gent censada. Clar, hi ha gent que no està censada que forma part d'aquesta tassa. El primer moment, aquesta explosió és fer una manifestació d'unes 200-300 persones que anaren directament a l'Ajuntament a exigir treball. Era el primer que teníem en pensament de volem treballar, perquè s'estan ficant les coses complicades. I arribarem allí, a la porta de l'Ajuntament, el senyor alcalde no va voler eixir, al·legant que allí hi havia gent d'ultradreta i coses. Eren excuses, no? Clar, però va haver una reacció, 300 persones que s'organitzaven, era una cosa que tenia que prestar-li atenció. El que va fer, fundarem la plataforma, jo en aquell moment encara no formava part, aleshores se va fer una junta directiva, que és el que se fa quan se crea una associació, se fa una junta. El senyor alcalde, el primer que se li va ocorrir era aquesta junta directiva, si la tenia contenta, sobrava. Aleshores, el plantejament bàsic, perquè el primer era la faena, com bé dit, el plantejament bàsic era això, que sabíem que en Montcada n'hi havia unes faenes que podien ser rotatives, que era la neteja, com en quasi tots els pobles això se controla cada des dels ajuntaments. Aleshores, l'únic que li vam saber exigir en aquell moment era que per favor que fos rotatiu, que anara entrant la gent, que per les seves situacions més precàries que tingueren uns punts i que anaren entrant i rodant i que tots poguérem optar a una ajuda en l'atur. Si estàs treballant 6 mesos, tens dret a l'atur. Clar, el senyor alcalde, com bé vos he dit, el que va fer és comprar a la junta directiva en aquell moment, ficant-los a treballar, passant de la resta. No varen mirar a qui estava més fotut, qui necessitava més això. Clar, això ja genera un descontent, hi ha molta gent que diu, això és el de sempre, qui està ahí dalt en el poder, se li dona i els altres se queden. Aleshores, jo en aquest moment em vaig involucrar jo i una certa gent que veníem dels moviments socials, que jo en aquell moment estava treballant, però considerava que era important que Montcada nasquera una ferramenta com era una plataforma d'aturats, perquè pensem que és una ferramenta i un potencial humà impressionant. Eren 300 persones, que era poca broma. Clar, vam plantejar això, vam demostrar que aquesta gent estava muntada, que s'anaven a seguir immobilistes mentre s'extingueren faena, el que farem una assemblea general on tirarem a aquesta gent i me votaren a mi com a president, que el primer que vaig dir és que ahir no funcionàvem en estructures jeràrquiques, vull dir, el president no pinta res, és un paper que tens que fer una formalitat burocràtica, però que realment el que se tenia que decidir era tot per assemblees, no podia decidir la junta directiva res unilateralment a la gent que formava part de la plataforma i ja començarem